Marie Claire incorpora tots els treballadors que quedaven en ERTOs. Seguint el calendari, els nous gestors han anat incorporant a poc a la plantilla. Des de la passada setmana ja tots ocupen el seu lloc i la tèxtil va recuperant l'activitat. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia. És divendres 8 de novembre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Tortosa licita les obres de rehabilitació d'un dels pavellons de l'antic balneari d'Emporcar. L'actuació tindrà un cost de 362.000 euros, dels quals 160.000 seran subvencionats pel Departament de Cultura per a aquesta actuació. Il·lusió entre els infants de l'aldea durant la plantada d'arbres a la Via Verda, una iniciativa de Cronospan amb la qual es pretén plantar fins a 30.000 xops en aquest entorn natural i altres punts del poble per tal de conscienciar a la ciutadania ja des de ben petits. Tortosa impulsa el turisme gastronòmic amb el llibre blanc que inclou un recull de productes i receptes, així com propostes per a posicionar l'oferta. La presentació del llibre ha servit també de preàmbul del Festast que arriba aquest cap de setmana. I en esports, a la Primera Catalana depararà un interessant partit de rivalitat ebrenca entre la Sénia i el Tortosa Ebre. Per ara, l'equip del Montsià és 13 amb 5 punts, mentre que els tortosins són 6ens amb 10 punts. L'empresa vilafranquina Marie Claire reincorpora els últims 41 treballadors. D'aquesta manera, ja no queda cap treballador amb permís retributiu i la tèxtil tornarà a fabricar a partir del mes de desembre. Abans, però, donarà sortida als productes que es van quedar sense acabar. Seguint el calendari que s'havien marcat els nous propietaris de la unitat productiva de la Marie Claire, Forment Coltex, ja s'han incorporat a la feina tots els treballadors que quedaven en ERTO. Des que es va fer efectiva la compra de la tèxtil vilafranquina, els nous gestors van assumir el planter complet, però han anat incorporant a poc a la plantilla, atorgant un permís retribuït als que encara no entraven a la fàbrica. Des de la passada setmana ja tots ocupen el seu lloc i a poquet Marie Claire recupera l'activitat. Com ja va anunciar la nova gestió, les primeres tasques van ser posar a punt les màquines i acabar en les comandes a què es van quedar sense acabar quan es va tancar la fàbrica. En aquests moments ja hi ha departaments que treballen a ple rendiment. La previsió és que a finals d'any puguen començar a fabricar producte nou. Els sindicats i el comitè d'empresa es manifesten satisfets perquè s'està complint el calendari marcat. Recordar que Forment Coltex va comprar la unitat productiva de la Marie Claire per 250.000 euros amb el compromís d'assumir a tots els treballadors que estaven en expedient de regulació temporal i d'invertir 5 milions en els pròxims anys per a rellançar la marca i apostar per nous productes. Tot això mentre es modernitzen la planta. Tortosa ha licitat les obres de rehabilitació d'un dels pavellons de l'antic balneari d'Emporcar, al barri de Remolins. Concretament, es tracta del pavelló adjacent a la torre, l'element més característic i ben conservat del conjunt, que té una façana amb una galeria d'arcs apuntats de proporcions clàssiques que presenta un estat de conservació molt deficient. L'obra ha estat licitada per un import de 362.000 euros. L'Ajuntament compta amb una subvenció del Departament de Cultura de 160.000 euros pel finançament d'aquesta actuació. Les obres de rehabilitació afecten una superfície construïda de 163,66 metres quadrats situada a l'àmbit comprès entre el carreró del Sec, el carrer Vandellós i el final de la travessia de Vilanova, així com la urbanització de l'espai exterior. Pel que fa al termini d'execució de les obres, és de 6 mesos. El que es preveu en aquesta primera fase és la rehabilitació de la nau que queda dempeus més important, més simbòlica en unes arcades, i el que ens ha de permetre és posar-la en valor, restaurar-la, rehabilitar-la com un espai, no, per activitats socioculturals en aquell àmbit. Paral·lelament estem treballant amb la Generalitat de Catalunya per a poder també projectar allí la construcció de l'arxiu històric i per tant són uns projectes, no, que es complementen i que van en la línia de recuperar el nostre patrimoni històric i sobretot en aquest cas posar en valor a tota la zona del Call Jueu de Remolins.
L'Ajuntament de Portella ha rebut 100.000 euros procedents de les ajudes PACE per a millorar l'estalvi energètic. Aquestes ajudes permetran adquirir una tercera caldera per a la sala del sistema de calor i la compra d'un vehicle elèctric per a la prestació de serveis municipals. Portella ha estat un altre dels municipis de la comarca dels Ports beneficiat amb els fons del pacte de les alcaldies per al clima i l'energia. En el seu cas, durà a terme tres accions principals. Una d'elles afecta a la sala de calderes del sistema de calor. Se vol fer una ampliació de la red de calor en totes aquelles persones que puguen tindre, pues, que en bon principi no van confiar i ara després veuen que sí. Estem ahí barallant diverses coses, però una cosa que feia falta era una caldera. Se va sol·licitar una caldera. D'aquesta manera, la nova caldera permetrà millorar el servei dels edificis municipals i també de les cases que recentment ha adquirit l'Ajuntament. El que sí que hem de fer és una ampliació a tots els edificis municipals, a totes aquestes cases que han comprat, les hem de ficar sí o sí, i després en les altres o parlar de lo que valdrà, de lo que es podrà costar, ficar, revaloritzar els números i per si estan interessats o no. D'altra banda, es plantaran 100 arbres amb l'objectiu de crear noves zones verdes i s'adquirirà un vehicle elèctric. És un vehicle elèctric municipal en el que és el principi de lo que pensem desenvolupar mirant el que la legislació es permetisca per tal de desenvolupar una mica com un transport al ciutadà, que sigui com un vehicle que se pugui utilitzar evidentment per les parts municipals quan tinguin una necessitat que se pugui fer, però a lo millor també com una espècie de transport organitzat per part del municipi. Unes ajudes amb les quals Portell podrà contribuir a l'estalvi energètic dins del seu projecte de la xarxa de calor i també a altres necessitats amb les que compta actualment el municipi. La planta d'arbres impulsada per Cronospan a l'Aldea ja ha començat. Els primers en fer-ho han estat els escolars que aquest divendres s'han desplaçat fins a la Via Verda per acabar i plantar, però també per a passar-s'ho d'allò més bé. Diuen que a la vida s'han de fer tres coses: escriure un llibre, tenir un fill i plantar un arbre. Si es té en compte aquesta frase cèlebre, els alumnes de l'Aldea juguen en avantatge. Cadascun d'ells ha plantat un arbre a la zona de la Via Verda. Plantarem arbres i després d'uns dies creixeran i seran bonics. Anem a plantar arbres en una colina que està per allí. Contents, feliços. Plantaré la semilla de l'arbre i esperarem uns quants dies i quan creixerà serà molt gran. La plantada d'arbres és una iniciativa de Cronospan, empresa de fabricació de panells de fusta instal·lada al polígon Catalunya Sud. La multinacional vol amb aquest gest conscienciar la ciutadania ja des de ben petits. Estem ensenyant als joves, als escolars del municipi de l'Aldea, la importància que tenen els arbres i la importància que té la feina que estan fent. Cada un d'ells està col·laborant en una acció que és una millora per al medi ambient i una millora per al seu territori. D'aquí uns anys podran venir aquí a passejar amb les seues famílies a la Via Verda i podran estar orgullosos. Els arbres escollits són els xops. Aquí s'ha triat el xop més que res per les condicions del medi i també les condicions edafològiques de la zona. Estem en un circuit de la Via Verda i és l'espècie que més indicada pel lloc. Cronospan pretén plantar fins a 30.000 arbres en aquest entorn natural, però també a altres punts del municipi, com són la Torre de la Candela i la zona de l'Embarcador. Medi ambient, de que nosaltres com a Ajuntament ha sigut una referència als nostres 5 anys ja de govern que portem, que totes actuacions sempre han associat a vegetació o a plantació d'arbres. I ara us volem parlar de la Ruta de les Virtuts de Vilafranca. Es tracta d'un itinerari que recorre entre casetes i bancals de pedra en sec. Ara l'Ajuntament ha dissenyat un mapa-joc per als més venuts perquè puguem conèixer aquesta part del patrimoni vilafranquí. L'Ajuntament de Vilafranca, a través d'una subvenció del Patronat Provincial de Turisme de la Diputació, ha dut a terme la creació d'un mapa-joc amb dibuixos i adhesius de diferents escenes de la Ruta de la Pedra en Sec de les Virtuts. L'objectiu és donar a conèixer l'arquitectura de la pedra en sec entre el públic familiar.
En una de les cares d'este plano està dibuixat el mapa de les virtuts. En ell apareix marcada la ruta a peu, un itinerari de tan sols 1,6 quilòmetres que transcorre entre casetes i bancals abandonats on fins no fa massa temps el vent agitava el blat. En este mapa està indicat com arribar des del nucli urbà de Vilafranca fins a les virtuts. És un personatge dissenyat per a este joc, el famós Calces Blaves, el qui condueix a les famílies per este itinerari. En la part posterior del mapa es poden veure les vinyetes de quatre zones que es troben al llarg d'esta ruta on els xiquets i xiquetes han d'apegar els adhesius que s'adjunten en aquest mapa. En definitiva, este mapa il·lustrat vol ser una ferramenta més per a que els visitants tinguin més possibilitats de descobrir l'arquitectura de la pedra en sec del terme de Vilafranca. A més del recentment creat mapa de les virtuts, Vilafranca compta amb altres mapes il·lustrats, com el del bosc de Palomita, per a descobrir la fauna i la flora d'este paratge natural municipal, i el del centre històric, amb el que coneixer els monuments i altres secrets que es poden trobar passejant pel poble. Les malalties de transmissió sexual, la diversitat sexual o la sexualitat digital han centrat la desena jornada de l'adolescència de les Terres de l'Ebre. Professionals de diferents àmbits han aportat eines tant per als joves com per a les seues famílies. La sexualitat entre els joves ha centrat la desena jornada d'adolescència de les Terres de l'Ebre que enguany ha acollit Alcanar. La trobada ha servit per abordar diferents aspectes i situacions entorn a la salut sexual amb la participació de professionals de diferents àmbits. Tant el delegat del govern a l'Ebre, Joan Castor Gonell, com l'alcalde d'Alcanar, Joan Roig, han posat èmfasi en la necessitat de disposar de les màximes eines possibles. Resulta moltes vegades molt complicat per a les famílies tractar aquests temes en l'àmbit domèstic i, per tant, aquest suport dels professionals en tot el coneixement que avui aportaran és crucial per abordar en l'àmbit familiar el tema que és la sexualitat de l'adolescència, i per això estem tan satisfets i tan orgullosos de poder rebre aquesta trobada, la desena trobada de l'adolescència aquí al nostre municipi, Alcanar. Tots sabem els avantatges que ofereix les noves tecnologies, internet i aquest tipus de coses, el fàcil que és tot arribar a informació, però també el perill que això suposa per a la gent jove. Per tant, és important que la gent jove estigui assessorada, estigui informada i la poguéssim, d'alguna manera, que tingui al seu abast tota aquesta informació tan necessària per a aquests problemes que avui en dia té la joventut. De fet, la conferència inaugural ha abordat qüestions al voltant de la sexualitat digital i l'adolescència a càrrec de la psicòloga clínica i forense Elena Garrido. També s'ha presentat la unitat Barnahus de les Terres de l'Ebre, que des de Tortosa atén infants i adolescents que han patit violència sexual. La jornada també ha tractat les malalties de transició sexual i la diversitat sexual. Els col·laboradors de les jornades gastronòmiques difusió organitzades per l'IES Matarranya ahir tenien una cita molt especial, i és que aquesta escola d'hostaleria de Vall de Roures ha realitzat un vermut per agrair l'ajuda rebuda. A més, s'ha pogut veure un documental que versa sobre l'esdeveniment realitzat per la directora Sònia Llera. Els alumnes i professors de l'Escola d'Hostaleria de Vall de Roures han volgut agrair de la millor forma que saben l'ajuda rebuda per la realització de les jornades gastronòmiques difusió. Empreses particulars i altres col·laboradors han pogut gaudir d'un vermut i la passada d'un documental sobre aquest esdeveniment realitzat el maig passat. Teníamos muy claro que este acto era para agradecer a todas aquellas personas, de forma particular, empresarios y colaboradores que hemos tenido para las 19 jornadas gastronómicas que hicimos en el mes de mayo, pero que hasta ahora no hemos encontrado el momento de agradecerles como se merece, mediante pues, lo que mejor sabemos hacer, que es cocinar y servir. De manera anual, l'Institut organitza unes jornades gastronòmiques amb la finalitat de posar en valor els aliments d'Aragó. Para que nuestros alumnos los conozcan de primera mano, sepan cocinarlos, servirlos y sepan reconocer esos alimentos de tantísima calidad que tenemos. Pero Difusión va a voler arribar una mica més enllà. Hacerle un guiño al siglo XIX de una u otra manera, siendo que eran las 19 jornadas gastronómicas, con ropa antigua de esa época, de aquí de nuestra zona, y además con la participación de Gustavo Adolfo Tari, un diseñador muy conocido a nivel mundial, que diseñó trajes específicos basados en nuestros platos. Entonces fue todo un lío, pero muy bonito, muy coordinado.
Enguany les jornades es faran, com tots els anys, amb els productes d'Aragó, però amb una picada d'ullet a la cuina francesa. L'Ajuntament de Tortosa ha presentat el llibre blanc del turisme gastronòmic, una publicació que pretén donar eines al sector de la restauració, el comerç, l'agroalimentari i els agents turístics amb l'objectiu d'enfocar el turisme gastronòmic com una eina de desenvolupament sostenible i respectuosa amb la singularitat local. La publicació és una de les actuacions finançades amb el Pla de Sostenibilitat Turística en destinacions Tortosa, el passat és una aventura finançat amb fons Next Generation. L'obra reivindica el ric llegat culinari de Tortosa i la seva identitat gastronòmica. La primera part del llibre, amb el títol Identitat i patrimoni gastronòmic a Tortosa, defineix la singularitat de la gastronomia local i fa un recull de productes del model de distribució i de la restauració, així com de receptes tortosines. La segona part del llibre inclou un seguit de propostes per a posicionar l'oferta del turisme gastronòmic, com la creació de la marca La Cuina de la Memòria, la difusió del patrimoni gastronòmic de Tortosa i la cohesió del sector. Un llibre que és una eina per a promoure la nostra gastronomia local, una gastronomia en molta tradició, en molts de productes d'un territori com les Terres de l'Ebre, que són reserva de la biosfera, i que el que vol és, en aquest món globalitzat, posar en valor la nostra singularitat de la nostra cuina i, per una altra banda, també que servisca per a promoure el turisme gastronòmic a la nostra ciutat i que d'aquesta manera no també se pugui generar més activitat econòmica. És únicament online, és un llibre online que està, a partir d'ella està la web de turisme de l'Ajuntament de Tortosa i que de moment d'edició no n'hi haurà cap, però vull dir que sí que el fem arribar a tots els restauradors juntament amb activitats que de cara a l'any 2025 anirem aplicant per a poder promocionar aquest llibre, a part d'una marca també de cuina de Tortosa i un segell de qualitat. Llavors, crec que un dels valors que té el document és que hi ha hagut una gran participació dels diferents sectors relacionats amb la gastronomia, no? Tant productors, distribuïdors com restauradors. I l'altre valor és que, a part de les receptes i els productes que sí que s'inclouen, el que són línies d'acció. Este cap de setmana, a Primera Catalana, es viurà un dels derbis ebrencs que enfrontarà la Sénia i el Tortosa Ebre, un partit de molta rivalitat que els senyencs afronten després d'haver estat eliminats de la Copa Catalunya este dimecres i d'haver jugat 90 minuts en molta exigència física. Els tortosins, per contra, saltaran al camp amb una jornada de descans després que suspenguessin els partits de Lliga el passat cap de setmana a causa de la Dana. A més, en una bona dinàmica després d'aconseguir dues victòries consecutives. En aquest context, ambdós equips sortiran a lluitar per aconseguir els 3 punts. El partit es disputarà este diumenge a les 4:30 de la tarda al municipal de la Sénia. I la Rapitenca ho té tot a punt per al partit al camp del Can Vidalet, que disputarà aquest cap de setmana. Serà la 8a jornada de la Lliga Elit i els del Montsià es veuran les cares amb un equip que encara no coneix la derrota i que fins ara ha sumat 3 victòries i 4 empats. Per la seva part, els del Montsià també estan fent una bona campanya amb 2 victòries, 3 empats i una derrota amb el que portem de competició. Dintre de l'actualitat del conjunt del Montsià, destaca la tornada del jove porter Dan Reverter, que sumarà la 5a temporada al primer equip mariner. Alfons Rollo, tècnic de la Rapitenca, posa en valor la condició d'invicte del Can Vidalet. La Rapitenca, que ha confirmat la tornada del jove porter Dan Reverter, està preparant el partit del camp del Can Vidalet, que disputarà este cap de setmana. Serà la 8a jornada de la Lliga Elit i els del Montsià es veuran les cares amb un equip que encara no coneix la derrota. Per a seva part, els del Montsià també estan fent una bona campanya, amb 2 victòries, 3 empats i una derrota amb el que portem de competició. Alfonso Royo, tècnic de la Rapitenca, posa en valor la condició d'invicte del Can Vidalet. És un equip, Can Vidalet, que encara no ha perdut, és un equip fort, sobretot té unes bandes molt ràpides, per dins un joc molt, molt intens, però bueno, nosaltres jo crec que al final són camps que si volem estar a la part alta se té que anar a traure algo positiu i bueno, estem a la baixa d'Arnau, que esperem que recupere pronte i pel demés estem tots.
I fins ací l'informatiu al dia Territori Senil d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del divendres 8 de novembre. Que tinguin una molt bona nit i que passen un bon cap de setmana.